Molt benvinguts i benvingudes en nom de la Fundació Ferrer i Guàrdia. Benvinguts a aquest acte de presentació, divulgació, debat i raonament i crítica sobre un dels nostres darrers treballs, que és la presentació de l'informe Ferrer i Guàrdia. La qual cosa en si ja comença sent una irreverència. Titular Ferrer i Guàrdia a un document de treball que Ferrer i Guàrdia probablement assumiria des del punt de vista dels continguts, però sempre s'hauria negat a que el seu nom constés, com va dir i va deixar molt clarament dit en el testament que va escriure just abans del seu afusellament. Però nosaltres, que intentem representar una mica la llibertat absoluta de pensament i de consciència, suposant que aquesta llibertat absoluta de pensament i de consciència sigui alguna cosa més enllà del propi pensament estricte, cosa que ara debatrem amb els nostres amics convidats, creiem que els informes tenen un doble sentit. Per una banda, ja veureu que hi ha un recull d'articles, alguns d'ells més aviat filosòfics, altres més aviat sociològics, altres més aviat polítics, en el sentit ample i en majúscula de la paraula, que pretenen situar algun dels eixos sobre els quals podem intentar vertebrar una societat desinhibida, alliberada de qualsevol possible ofuscació dogmàtica del tipus que sigui. I d'altra banda hi ha també un recull que el publiquem anualment des de fa uns 10 anys sobre quin és l'estat real de la qüestió a Catalunya i a Espanya en relació amb les actituds que la societat, els diferents grups de població, emprenen respecte a diferents nivells de consciència que s'expressen no només des del punt de vista de les creences religioses, però que tenen potser com a punt de partida la vivència, en més o en menys, de la laïcitat i del despreniment respecte al que eren els vells sistemes de concepció dogmàtica tan arrelats a les nostres societats. Jo, fonamentalment, l'únic que haig de fer és donar la paraula als nostres 3 amics, però abans de donar la paraula i presentar-los, si em permeteu, m'asseguré, voldria demanar-vos, i no és cap broma, quant temps fa, si és que en fa, espero que no llegiu alguna tira còmica de la Mafalda. De la Mafalda. Bastant. És que clar, a mi això de titular pensament crític com a raó per a l'emancipació em fa molt l'efecte que és molt redundant. El David, la Valèria i l'Ignasi ens ho aclariran. Jo crec que és molt redundant. I em ve al cap un acudit de la Mafalda, una gran heroïna defensora de la llibertat de pensament amb tota mena d'àmbits d'actuació amb els que l'experiència humana es pot trobar amb algun tipus d'entorpiment davant de la seva plenitud conscient. Un acudit en el que aquesta noia, en un bar, demana: por favor, quiero un emparedado de pez atún. I el barman se la mira i li diu: pez atún es una redundancia. I aleshores la Mafalda se'n retira, fa una passa enrere i diu: ah, claro. Pues entonces, un emparedado de pez. Pensament crític. Pensament crític. Hi ha algun pensament que no sigui crític? Existeix pensament que no sigui una interpretació autònoma d'allò que la consciència humana percep respecte a la realitat? Si no és una interpretació autònoma, si és un arxiu d'algun tipus de sistema de veritat o de creença que se'ns imposa d'una forma rutinària o metòdica, doncs no és pensament. Potser sigui erudició, però no és pensament. Per tant, primera pregunta. Pensament crític és o no és una redundància igual que la del pez atún? O és pensament o no ho és? Si és pensament, és crític. Per tant, és no conformista. Per tant, és rebel respecte a qualsevol sistema que impliqui acceptar d'una forma passiva allò que algú creu que té dret a vendre't a tu, ésser conscient que aspira a interpretar la realitat des del seu punt de vista o no d'una sola manera, que
t'ho volen vendre d'una forma unívoca. Sigui un sistema de creences metafísic, sigui una concepció religiosa d'aquells dubtes o interrogants que suscita la pròpia existència humana i les seves dificultats d'autointerpretar-se, sigui un sistema dogmàtic de percepció de la realitat política, sigui un sistema dogmàtic de percepció de les experiències humanes, interhumanes, el sexualisme, l'heterosexualisme, el patriarcalisme, la família, sigui un sistema dogmàtic de percepció de l'estructura comunitària de la societat, les nacions, les pàtries, les banderes, els himnes, els passaports, els que siguin, sigui una forma dogmàtica de percebre l'estructura del que seria el treball entès com a fórmula que ens capacita per ser autònoms des del punt de vista econòmic, la productivitat, la competitivitat, els grans petits, grans déus del mercat. Aquests dogmes, si els assumim d'una forma acrítica, vol dir que no els pensem. I si els pensem, pensament crític. Raó per a l'emancipació. Raó en el doble sentit de la paraula. Si el pensament és crític, per tant és lliure, per tant rebutja qualsevol fórmula de percepció dogmàtica de la realitat que et vulguin imposar, és una raó, és una de les causes mitjançant les quals pots emancipar-te com a individu i suposant després en relació amb el grau de flux que tinguis amb determinats grups humans també com a grup respecte a aquestes imposicions. És una de les causes, una de les raons. I és també la raó, l'element formal, mental, imprescindible per tal de poder elaborar alguna cosa que pugui ser la teva clau d'interpretació d'allò que tu creus que és la teva forma de percebre la realitat per transformar-la. Perquè si no ens limitem a ser un arxiu o a ser uns erudits. Em sembla que era Arnold Hauser que deia, molt més interessant la Mafalda que l'Arnold Hauser, que deia que els principis bàsics per desenvolupar tot això eren l'autoconsciència, ets un ésser conscient d'ell mateix, l'aspiració al coneixement, que són les eines que l'autoconsciència et pot permetre dotar-te per tal d'elaborar el teu propi discurs a l'hora d'interpretar les coses, i la crítica, és a dir, la transformació d'aquesta realitat que aspirem que sigui cada cop més lliure, més igual, més fraterna, per tant més desinhibida, per tant més emancipada. Els nostres amics convidats avui són 3 dels autors que han col·laborat amb el que és la primera part de l'informe Ferrer i Guàrdia. El David Bueno, biòleg, genetista, gran divulgador del que podria ser una mica l'estructura del nostre propi sistema neuronal que en principi sembla que està bastant predisposat, si no el manipulen, a autoalliberar-se per poc que l'estimulem. El David ha escrit moltíssimes publicacions de divulgació sobre neurociència, moltíssimes. Ha rebut el Premi Europeu de Divulgació Científica i, estranyament, darrerament ha rebut el Premi de Divulgació Científica del Consell Social de la Universitat de Barcelona. Dic estranyament perquè la Universitat de Barcelona, en quant a docència i investigació, fa coses positives. Ara, els seus organismes de gestió, generalment, que jo sàpiga, fins ara no n'han fet cap de positiva, o gairebé cap. El premi que ha rebut el David és una excepció que confirma la norma. La Valèria Giacomoni, una amiga també que ha treballat conjuntament amb la Fundació en èpoques anteriors, és llicenciada en Filologia Hispànica, és especialista en història contemporània, especialista en pedagogia llibertària, especialista en les pedagogies de l'emancipació. Ha escrit un llibre, entre d'altres coses, que vam tenir el goig de presentar també a la biblioteca de la Fundació fa un any i mig, una cosa així. Un llibre titulat Joan Puig Elias,
pedagogía, anarquismo, pedagogía, coherència. Joan Puig Elias és l'hereu directe de Ferrer i Guàrdia, format a l'Escola Natura i el president del Consell de l'Escola Nova Unificada a la Catalunya del període de la Guerra Civil. Consell que intentava introduir els valors fonamentals de l'escola moderna en el que era la xarxa pública escolar a Catalunya. Segunda pregunta. Anarquismo y pedagogía en el mismo título. Anarquisme. Alliberar-se de qualsevol possible guiatge. Pedagogia. Guiatge. Guiatge. Paidós, gogós. Guiatge dels infants, dels adolescents, per acompanyar-los en el seu camí de creixement. Ja m'explicaràs. Ja m'explicaràs. El David també ens explicarà. I l'Ignasi Llorente és metge de formació i com altres vegades ha passat, especialment en aquesta societat, no s'ha dedicat a la medicina. Hi ha alguns famosos antecessors i precursors d'aquests metges que s'han dedicat a la vida de la comunicació, de la política i de la divulgació d'alguns determinats sistemes de valors. Alguns d'aquests metges que no citarem no tenen res a veure amb el pensament crític i amb la raó per l'emancipació. El David sí, l'Ignasi, el David també, però en un altre aspecte. L'Ignasi ha intentat, crec jo, divulgar que el mètode científic, el mètode com a instrument, podria ser una mica una de les peces d'encaix entre aquesta percepció crítica del pensament i allò que són els objectius de qualsevol possible element mental del qual podem disposar per tal de transformar el nostre context i la nostra realitat, per tal d'emancipar-nos respecte a qualsevol sotmetiment a qualsevol relació de poder que estigui situada o que pretengui situar-se per damunt de la consciència de les persones, sigui quina sigui aquesta relació de poder. Tercera pregunta, el mètode científic de veritat serveix per això? O és també una forma d'intentar introduir les consciències dins d'un marc determinat de contextualització davant de la qual han de respondre a un estímul concret que es creu en possessió d'una veritat particular? Pregunta. També vam tenir el goig de presentar l'últim, em sembla que és l'últim llibre de l'Ignasi, l'any passat a la Biblioteca de la Fundació Ferrer i Guàrdia, un llibre també que juntament amb els llibres del David, amb el llibre del Joan Puig Elias de la Valèria, és molt recomanable. És un llibre que es titula La història de la ciència tal com mai te l'han explicat, que pretén ser una mena de visió històrica dels diferents elements del pensament científic que més han contribuït a aquesta tasca tan difícil, amb la que encara estem tan poc acostumats a desenvolupar, com és la de pensar les coses, pensar-les científicament i pensar-les per emancipar-nos, per alliberar-nos. La invitació a que participeu en aquest debat, que no pretén ser més que un debat obert, sinó difícilment seria crític i per tant difícilment ens podria servir per emancipar-nos respecte a qualsevol cosa. La invitació podria començar plantejant una mica aquest interrogant. David, Valèria, Ignasi, primera pregunta, segona, tercera. És veritat que hi ha una estructura mental que ens predisposa a no combregar amb rodes de molí? A la Fundació Ferrer i Guàrdia combregar no ho fem, però hi ha altres sectors socials que estan acostumats a combregar amb diferents tipus de rodes de molí, de diferent mena. La nostra estructura neuronal ens predisposa a no fer-ho, la hem d'estimular, Ignasi, mitjançant una oferta de camí que el mètode científic pot intentar dibuixar com a porta. I en tot cas, Valèria, això es fa inscrivint les consciències infantils en un sistema escolar determinat, por muy libertario que sea, o el simple hecho de que los niños y niñas, jóvenes y adolescentes tengan que ir a clase. A l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia l'assistència no era obligatòria, però a les altres escoles que poden existir a l'actualitat en el món contemporani, imagineu-vos lo difícil que seria aconseguir que hi hagués aquesta mena de responsabilització ja des d'edats tan primerenques. Però el simple fet que hi hagi una escola és castrador o no?
talla aquesta actitud mental de la qual disposem? Ens serveix o no per desenvolupar mètode científic? O és una castració, com alguns han dit a vegades? És igual el títol que li posis al col·le. El simple fet d'anar al col·le és ja emmarcar-te en una rutina que com a tal rutina no serà mai emancipatòria. Per tant, què fem? Pedagogia llibertària per l'emancipació? És un model? Hi ha altres possibilitats? David, Llorente, Valèria, comencem per tu, si et sembla. No hi ha ordre, Aquí el que hi ha és una propensió al caos i us interpel·leu i ens interpel·lem tal com convingui. Moltes gràcies per la vostra presència, moltes gràcies per la vostra col·laboració, moltes gràcies per la vostra amistat i moltes gràcies a tots i a totes per contribuir amb nosaltres a buscar una mica aquests petits camins que ens poden acostar o no a sentir-nos cada cop més lliures, per tant, més emancipats. David. Bé, un plaer estar aquí. Parlant de caos, espero que hagueu portat el sopar dins la bossa, perquè la pregunta que m'has fet és per hores, Sí? Tinc hores? No ho sé, no? Sembla que no. No. David, el temps no existeix, no? El temps és una direcció en l'espai, crec. Sí, bé, la física quàntica diu això. Sí, el meu fill que està fent física em fot un rotllo sobre el temps que no entenc res i al final em fa perdre el temps, però no, és broma. Doncs tots els treballs que hi ha, a veure, el que indiquen és el que d'altra banda també és molt lògic. Naixem sent crítics. Naixem sent crítics perquè no tenim res dins del cervell. Però no hi tenim res, tenim moltíssimes coses. El cervell és l'òrgan de la pensa, és l'òrgan que fa que ens adaptem a l'entorn, que permet que integrem aquest entorn, que l'interpretem, que li donem respostes. Donem respostes en base a l'experiència, en base a les deduccions que fem, en base als raonaments que fem. Però, esclar, quan naixem no tenim res d'això. L'experiència que tenim és mínima, en tenim. Comencem a adquirir experiència ja abans de néixer, un mes i mig o 2 mesos abans de néixer, desenvolupament fetal, el cervell del fetus ja comença a adquirir coneixements del món exterior. Per exemple, el ritme de la llengua materna s'adquireix abans de néixer. Per exemple, alguns aspectes de relacions socials s'adquireixen a través de les neurohormones que secreta la mare quan estableix relacions socials amb altres persones. Per tant, algunes dades ja les tenim quan naixem, però quan naixem gairebé tot és nou. I això fa que els infants analitzin el seu entorn de manera crítica. És que no tenen cap més manera de fer-ho. Per esmentar dos exemples, un més extens, l'altre no tant per no xafar-te tu. Però s'ha vist, per exemple, que els infants en etapa preverbal, abans dels 12 mesos, ja utilitzen de manera instintiva, perquè ningú els hi ha ensenyat, per tant és espontani, neix del funcionament del cervell, utilitzen alguns raonaments filosòfics com el sil·logisme disjuntiu. Bàsicament el sil·logisme disjuntiu consisteix, molt simplificat, a si tenim dues opcions, i sabem que una és certa i l'altra no, però no podem demostrar quina és certa, si podem demostrar quina és falsa, per exclusió la que queda certa. Això que sembla tan evident, quan després s'explica filosofia a secundària o a batxillerat, a vegades és complex per molts alumnes integrar-ho. Doncs això els infants, abans de parlar, ja ho fan espontàniament. Hi ha tota una sèrie d'experiments de neuropsicologia que ho demostren d'una manera aclaparadora. Utilitzen també, fins i tot abans de parlar, el mètode científic. Això és el que no et vull trepitjar gaire, però allò que fa un infant d'agafar qualsevol objecte, manipular-lo, examinar-lo, observar-lo, tocar-lo, llepar-lo, olorar-lo i és provar per què serveix donant cops o el que sigui, això és mètode científic, són els rudiments del mètode científic, que és anar veient què va passant, en funció de què va passant, fer-se preguntes, moltes vegades no verbalitzades, perquè encara no tenen un llenguatge pròpiament estructurat, però sí que es van fent preguntes, van explorant, i això és pensament crític. La qüestió del pensament crític no és que no en tinguem de naixement, la qüestió és que és massa costós
pel cervell. El cervell és l'òrgan que consumeix més energia de tot el cos. Representa el 3% de la massa corporal i consumeix el 30% de l'energia corporal. Això és un desequilibri brutal i tendeix a l'eficiència energètica, a consumir el mínim possible. El pensament crític requereix unes zones del cervell que consumeixen molta energia i, per tant, tendeix, amb el temps, a dogmatitzar-se. Ell mateix es dogmatitza, no cal que el dogmatitzem des de fora. Si ho fem, encara es dogmatitza més, però no cal. Ell sol es dogmatitza. Bàsicament és, quan jo tinc una sèrie de dades que sempre funcionen de la mateixa manera, ja no val la pena experimentar-ho tot, ja no val la pena utilitzar el pensament crític per allò, perquè sempre serà igual. Clar, aquest sempre és molt relatiu, el sempre mai passa sempre. Hi ha vegades en què no passa. Per tant, en aquestes vegades que no passa és quan el pensament crític torna a ser necessari, però ja l'hem perdut en aquell aspecte, ja ens hem dogmatitzat. I això ens passa a tots. No és bo ni és dolent, és que tampoc no podríem sobreviure si no automatitzem molts d'aquests processos. El gran problema, per tant, no és que no naixem a sent crítics, el gran problema no és que ens dogmatitzem en alguns aspectes, el gran problema és quan perdem la capacitat de ser crítics per un excés de dogmatisme. I aquí és on l'educació juga el seu paper més important, que és evitar que els dogmatismes siguin extrems, que aquest anquilosament del cervell, dic anquilosament de manera expressa, perquè el pensament crític el que es basa és en la flexibilitat cognitiva. Bàsicament, poder donar respostes diferents, poder pensar respostes diferents davant d'un mateix problema. Si tu penses respostes diferents, has d'analitzar quina és millor, i aquí tens tot el pensament crític darrere. Per tant, el gran paper de l'educació dins del cervell és mantenir aquesta flexibilitat, sabent que amb l'edat anem perdent capacitat crítica en favor del dogmatisme, però fins a un cert punt, que no continuï a partir d'allà, perquè si no, aleshores és quan realment ens dogmatitzem. Simplement aquesta mena d'autodogmatització del pensament crític en ell mateix és un automatisme, aleshores, o sigui, és una condició natural. És natural i, a veure, des d'aquest punt de vista és útil. Si estiguéssim sempre analitzant-ho tot de manera crítica, moltes vegades no acabaríem el dia bé. Hi ha respostes que s'han de donar instintivament gairebé, no? Repeteixo, el problema és quan ja no critiques res, quan ja ho assumeixes tot i vas tirant. Aquest és el gran problema. I per tant, davant d'això, entreu vosaltres. L'estímul per impedir-ho és l'educació, l'estímul per impedir-ho és la introducció del mètode científic amb tots els possibles àmbits en els quals qualsevol consciència humana pugui més o menys establir el seu vincle per interpretar les coses que li venen de fora i de dins. Valèria, Ignasi, quan vulgueu. Ya. De hecho, David ha dicho que sí, pero yo planteo un poco la duda, de decir, ¿sí o no? Sí, Y no. en tot cas, ¿esto es libertario? Yo considero que cualquier tipo de educación, de alguna forma, si podemos definir, se puede definir política. Entonces, no existe una educación neutra, una educación objetiva que pueda definirse neutra, porque simplemente la elección de un sistema educativo de un tipo u de otro se puede relacionar con una elección política. Lo que podemos diferenciar un poco es qué tipo de educación. Entonces, los sistemas más autoritarios, los sistemas políticos más autoritarios tienden a ofrecer unos dogmas, unas ideas fijas, transmitir unas ideas muy claras, mientras que por el otro lado los sistemas más avanzados intentan desarrollar la conciencia individual de las personas, de los alumnos, de los niños,
Y entonces esa idea de conseguir desarrollar el pensamiento crítico de cada uno es justamente lo que puede diferenciar un poco la sociedad que vendrá, ¿no? Para una sociedad más autoritaria necesitamos personas que piensen todo de la misma manera y que se crean estos dogmas de manera fija. Para una sociedad lo más libre posible, pues necesitamos que las personas piensen con su propia cabeza, y entonces el reto es apostar para la educación en este sentido, para que los niños puedan aprender a pensar con su propia cabeza y desarrollar su propio pensamiento crítico. I això és compatible amb l'existència d'un sistema escolar, diguem-ne, públic, únic, laic, però únic, o sigui, vinculat d'una forma o altra al que seria l'estructura política d'un marc determinat de societat? Desde mi punto de vista, sí. Bueno, ha habido experiencias como, por ejemplo, la experiencia aquí durante la revolución en el 36, en la guerra civil, cómo se ha intentado poner en práctica unos ideales muy altos y además para la época, para los años 30, muy avanzados, para hacer de manera que los niños no fueran modelados de un color político o sin intentar crear un grupo, sino estimular que las personas pensaran con su propio pensamiento, con su propia cabeza. Entonces, me ha fascinado y he estudiado la historia de la pedagogía durante la Guerra Civil, porque justamente es un ejemplo que luego se ha completamente olvidado de un sistema educativo que se propone abrirse al mundo y no quedarse simplemente en los libros, en las aulas, en las teorías abstractas. Se intenta hacer una escuela que fuera relacionada con la cotidianidad, con la vida de los chicos, que pudiera ofrecer herramientas para que los niños pudieran crecer y utilizar las cosas que aprendían en la escuela, en la vida de cada día. Esto me parece algo muy avanzado y se ha olvidado esta experiencia de los años 30, pero se ha ido retomando en los últimos años, sobre todo, una idea de la pedagogía en este sentido, ¿no? Una pedagogía renovadora. Hay muchas experiencias en estos años de pedagogía viva, activa, que se ocupan más de que el motor del aprendizaje sea la curiosidad del niño, ¿no? Y que no sea una pedagogía autoritaria, una transmisión de conocimientos fijos. Y lo que me sorprende un poco, que justamente una experiencia que tuvo lugar especialmente aquí en Cataluña se haya completamente olvidado y se haga referencia a otros pedagogos, a otros pensadores como Montessori, Freinet, Piaget, a otros pensadores que claramente han influido en el proyecto que se llevó a cabo durante la Guerra Civil, pero que se haya olvidado esta experiencia porque tachada de política. Y claro, como os comentaba un poco antes, pues considero que cualquier experiencia, cualquier elección a nivel de sistema educativo se puede definir política, depende de qué objetivo tiene esta política, de alguna forma. De fet, un dels objectius de la Fundació Ferrer i Guàrdia, que existeix des de 1987, quan es va crear, va ser precisament intentar rescatar la tradició pedagògica que implicava Ferrer i Guàrdia i l'escola moderna d'aquest oblit. Oblit per diferents raons, no raons per l'emancipació, sinó per les altres coses que no són emancipatòries. I ara empalmaríem, si de cas, després continuem, com us sembli, sense un ordre prefixat, amb això que fem, Ignasi. Predisposició, l'escola incentiva i impulsa i aleshores oferim un mètode que què?
Bé, sí, doncs una mica agafant les paraules del David i la Valèria, jo escoltava el David i recordava una frase d'un matemàtic nord-americà que deia que el cervell humà ha evolucionat al llarg de milers d'anys d'història i ha evolucionat buscant aliment, buscant refugi i buscant reproduir-se. No ha evolucionat per entendre les multidimensions, ni els grans números, ni el concepte d'infinit. Per tant, durant molts anys de la nostra història humana, l'únic que ens movia era alimentar-nos, reproduir-nos i amagar-nos dels animals perillosos. Després ens vam trobar que aquest cervell ens permetia fer altres coses. I el que va passar és que una de les coses que ens permetia fer aquest cervell era plantejar-nos si aquells dogmes que ens havien servit havien sigut molt útils, no mengis bolets vermells amb topos blancs, allunya't de les serps a ratlles, eren dogmes molt útils pels sàpiens i segurament pels neandertals. Arriba un moment en què hi ha una generació, segurament tots la ubiquem a Milet, que neix el pensament filosòfic i el pensament científic, que diu, escolta, a veure, per què aquest bolet vermell a topos blancs és verinós? O millor dit, primer, segur que és verinós? El primer que s'ho va preguntar i va tenir algun dubte, com deia Groucho Marx, tots els bolets són comestibles almenys una vegada, doncs devia trobar la resposta de seguida. Doncs bé, és evident, però el gran mèrit per mi de l'escola de Milet, dels primers científics, perquè en aquell moment eren científics i filòsofs barrejats, es deien físics a si mateixos, és aquest, és que arriba una generació de persones que diu, escolta, tot allò que sabem, tot allò que ve de la tradició xamànica, tot allò que ve de llegendes, sobre el que podem fer, el que no podem fer, sobre què és l'art de Sant Martí, què és la vida, què és la mort, què és l'univers, o ens podem quedar amb la versió que hem tingut fins ara, o podem experimentar per nosaltres mateixos, intentar acostar-nos a què és realment això per nosaltres mateixos. Per tant, el primer que voldria dir és no es tracta de concebre la ciència com un conjunt de respostes, sinó com una forma de fer-se les preguntes. La ciència no és un calaix amb veritats absolutes i tancades. Al contrari, la ciència és una forma de replantejar-se tot allò que sabem sense por. Perquè el primer precepte de qualsevol bon científic és el dubte i no tenir por a dubtar. No tenir por a fer-se preguntes. Després les respostes seran correctes o incorrectes. La història de la ciència demostra que es van corregint i allò que sembla correcte ara, d'aquí uns anys, amb nous descobriments, es demostra incorrecte. Però en tot cas, allò que sí que és un fil conductor al llarg de la història de la ciència és que no hi ha cap certesa absoluta i que totes s'han de tornar a plantejar en algun moment o altre. Jo crec que és una forma de pensar arriscada, com deia el David també, valenta, perquè clar, viure en un edifici molt sòlid sempre és millor que viure en un edifici que trontolla. Però, clar, la història de la ciència ens demostra que alguns dels edificis més sòlids, per exemple, la gravitació newtoniana, era un edifici supersòlid. Durant 200 anys ningú es va atrevir a qüestionar-la fins que va arribar un Albert Einstein i va dir, escolteu, això no val per res. Clar, viure en un edifici que en qualsevol moment algú et pot fer caure de dalt a baix, pot fer por. Però, clar, quina és l'alternativa? A mi, personalment, em fa molta més por viure instal·lat en un dogma que a més al final pugui acabar sent fals, perquè, escolta, quina bestiesa és aquesta, no? Per tant, jo crec, i aquí ho lligo amb el que deia la Valèria, potser quan jo parlo d'introduir el mètode científic, quan defenso que s'ha d'introduir el mètode científic a l'escola, no em refereixo a introduir respostes a preguntes científiques, sinó que parlo d'introduir la capacitat de preguntar-se, de fer-se preguntes, de qüestionar. Sovint em discuteixo amb les meves filles perquè, clar, els diuen que a l'escola s'han d'aprendre quin any va arribar un home a no sé quin continent i quin dia era. I jo sempre els dic, que és igual qui i quan. Pregunta't per què va ser tan important. A qui li va canviar aquella vida? A quina part del planeta ens va canviar la vida aquell viatge? No pas qui va ser i quan hi va arribar. Papa, a l'escola em demanen la resposta, no que em pregunti, no que em qüestioni la pregunta. Dic, ja, és normal. Tots plegats, no només l'escola, pares, mares, tots volem que els nostres fills neixin amb respostes, que surtin de l'escola amb respostes. Quan crec que el que seria més útil, i més en la societat que estem construint, que sortissin amb haver perdut la por a dubtar. És que no hi ha cap mal en dubtar, però entre tots hem construït una societat en què fa por dubtar. La televisió se'n riu d'aquell que dubta. En un debat polític, ara que estem en campanyes electorals, si un candidat diu, ostres, sobre aquest tema no ho tinc clar, immediatament serà reproduït en sentit negatiu, quan seria molt positiu un candidat diu, sobre aquest tema no tinc una posició definida.
Per tant, el dubte ha sigut durant molts anys i en la societat actual qualificat com una cosa negativa, en lloc de ser qualificat com una cosa positiva. I per tant, jo crec que el mètode científic, a l'hora d'introduir-lo a l'ensenyament, a l'escola, fora de l'escola, a les cases, és sobretot tenir clar que més que donar respostes, més que memoritzar respostes, el que hauríem de fer és que intentar que els joves, els nens, els adolescents, però tots plegats, els adults també, aprenguéssim a qüestionar-nos les preguntes. I per tant, no donar automàticament una resposta, sigui certa o vàlida, sinó fins i tot atrevir-nos a dir, escolta, però la pregunta ja està feta amb una determinada intenció i amb una determinada predisposició. Atrevim-nos a qüestionar la mateixa pregunta. Per tant, jo el mètode científic me'l veig més que com un conjunt de respostes, com una forma de fer-se les preguntes i de qüestionar-s'ho absolutament tot, encara que pugui fer por o generar una certa inquietud. I això que deia ara l'Ignasi, David, per exemple, això estimula que fem servir aquest percentatge d'energia mental al que et feia referència abans amb més agudesa, per exemple, o no? I aquest percentatge, en tot cas, realment es mesura d'una forma més o menys estable i estàndard? Sí que ho estimula, sí que ho estimula. De fet, hi ha maneres d'estimular-ho i maneres d'inhibir-ho. Tots els sistemes educatius, i n'hi ha una colla al món, que prioritzen pensaments dogmatitzants, bàsicament són països d'arrel autoritària, són països que en el seu sistema educatiu les coses s'aprenen perquè sí, i el dia de l'examen control prova, és igual el nom que li posem, s'han de contestar exactament amb les mateixes paraules que t'ho han explicat. Perquè si ho dius en paraules diferents vol dir que ja has pensat, i si ja has pensat això pot ser un perill perquè vol dir que t'has fet preguntes. Això és molt fàcil de fer, de fet és més fàcil dogmatitzar que orientant el pensament crític, bàsicament perquè consumeix menys energia. Per poder estimular tota aquesta part hi ha un aspecte que és clau, que és la motivació. La motivació és un aspecte clau del funcionament del cervell. Funcionem perquè ens motivem o perquè ens obliguen. Si ens obliguen ens dogmatitzem, si ens motiven podem arribar al pensament crític o és més fàcil arribar-hi. Per un motiu molt simple, de fet els sistemes educatius que promouen pensament crític són sistemes on els alumnes estan sempre motivats, sempre. S'estimula la seva motivació a través d'activitats, de preguntes, de la pròpia recerca, del propi descobriment de l'entorn. Hi ha moltes maneres de motivar. Per què dic que la motivació és tan important i permet entrar dins el món del pensament crític? Perquè a nivell cerebral la motivació implica un aport extra d'energia. Un cervell motivat té més energia que un cervell desmotivat. Energia no és res místic, és glucosa i oxigen, que és l'únic que menja el cervell, les neurones, per obtenir energia. Més flux sanguini que aporta més energia. El cervell pot funcionar amb més eficiència, pot funcionar més estona sense cansar-se, pot realitzar tasques més complexes, si el pensament crític és més complex. Sense aquesta motivació, sense aquest aport extra d'energia, és molt més complicat entrar dins el món del mateix raonament, ja no cal ni dir pensament crític, el sol fet de raonar, racionalitzar qualsevol cosa ja implica un consum d'energia superior i la motivació. Podem parlar de com aconseguir-la, de fins a on es pot arribar, però és el punt clau. És un punt clau i a més té un altre avantatge i és que el cervell tendeix a recompensar amb sentiments de benestar qualsevol activitat que sigui clau per la supervivència de l'individu. Recompensa amb benestar, amb plaer, el fet d'alimentar-nos, de menjar, perquè si no mengem ens morim de gana. Recompensa amb plaer, amb benestar, el fet d'aparellar-nos, perquè si no ens reproduïm l'espècie s'acaba. I recompensa amb plaer, amb benestar, quan estem motivats, perquè la motivació és el que ens impulsa a continuar endavant. Per tant, quan s'entra dins d'aquests sistemes educatius que et permeten potenciar el pensament crític, després ja és difícil també sortir-ne. Perquè quan aprens a pensar críticament, notes plaer amb el mateix pensament crític, a través de la motivació, etc. Aquest és el punt clau, tornem al mateix, vull dir, el punt diferencial no és tant si ens ho matitzem amb alguna cosa o no, és mantenir
actiu aquest sistema que ens permet tenir energia suficient i benestar. I suposo que hi hauria la importància de les activitats creatives, artístiques, en les edats escolars. Hi ha una gran contradicció amb el que dèiem abans, perquè clar, a mi em fa l'efecte que, con honrosas excepciones, en el sistema escolar actual, contemporani, aquí, aquests últims anys, a la infantil i primària i a una part de la secundària ja es fan coses així. Ja es fan coses així, ja s'estimula una mica el que hi hagi aquesta mena de capacitat d'autointerrogar-se i de fer-se i fer-se i fer-se més preguntes i d'intentar ser creatius. Ja es fan molts jocs estimulants. I això es talla bruscament en el batxillerat, no? Es talla bruscament, o sigui, hi ha una mena de tall brusc quan aleshores el sistema educatiu es confon amb allò que alguns cops alguns d'aquests gestors del món universitari creuen que és el que s'ha de fer, no? O és que el que hem de fer és que la universitat estigui relacionada amb els possibles llocs de treball, no? I que tingui relació Consell Social, Consell Social de la UB, per exemple, amb el món de l'empresa. Perquè el que vostè vol són robots que acceptin un treball precaritzat i esclau i disposats a fer qualsevol cosa a canvi de molt poc, no? Però en les edats infantils i primàries sí que es fa això. Hi ha un decalaix, una mena de tall que és com si fos una mena d'imposició davant de la qual molts professionals de l'educació no saben sortir-se'n, perquè a la universitat és possible fer altres coses. O sigui, hi ha una enorme llibertat de càtedra, amb excepcions, però és possible no repetir això. Es pot fer una pedagogia bastant ferreriana i pots no fer exàmens, entre cometes. A la Facultat de Medicina és evident que ha d'haver un nivell d'exigència determinat perquè no pot ser que algú pugui aprovar anatomia amb un 5, perquè quan opera de l'estómac ha de saber-lo tot i no només la meitat, diguem-ne. Això ha d'haver un baremo que és taxatiu, però en termes més generals, ¿de dónde viene? O sigui, com pot explicar-se que la gran majoria d'associacions educatives, de moviments de renovació pedagògica, de professionals de l'educació, tinguin bastant clar, la gran majoria, que el que s'ha de fer és això i que es practiqui en bona mesura a infantil i primària i que després siguem bastant incapaços de desprendre'ns d'aquesta mena de llast, de dogma laboralístic i productivista imposat per aquesta fe cega en la versió més salvatge del capitalisme, davant de la qual no sabem potser fer-nos les preguntes pertinents, una mica com deies tu. No la sabem fer o és el propi sistema o la pròpia estructura de la professionalitat educativa la que ens impedeix sortir-nos? Pregunto i pregunto. Desde mi punto de vista, por lo que tiene que ver la universidad o el bachillerato así, es justamente en los últimos años que se está cambiando el sistema para que esto introduzca más a los chicos y a los jóvenes en el sistema laboral, perdiendo un poco la esencia propia que era difundir la cultura, ¿no? Y entonces, en cambio, se intenta profesionalizar, explicar, preparar para un argumento tan específico y en particular la universidad, yo creo que ha cambiado en los últimos 10 años en este sentido, un poco también privatizando universidades y entrando un poco las empresas en el interés, digamos, y entonces la cultura. Entonces la parte más de la escuela primaria o de los niños más pequeños, de alguna forma se mantiene más preocupada de esta parte, digamos, más relacionada con las emociones, con lo vivido de los niños, y un poco para optimizar el aprendizaje, como decía, del cerebro. Pues a partir de los niños muy pequeños, por ejemplo, en el momento en que sus necesidades básicas son cubiertas,
pues es optimizada la capacidad para aprender. Y entonces los niños están movidos por una curiosidad natural y no hace falta motivarlos con cosas increíbles. Simplemente, si ellos están bien, si están en un ambiente, sobre todo hablando de los niños muy pequeños, si tienen las necesidades cubiertas de alimentación, cariño y sueño, pues los niños solo quieren aprender más, quieren saberlo todo del mundo y de alguna forma nuestra tarea es simplemente no cortar estas ganas que ellos tienen de saber todo del mundo y de hacerse preguntas. Y entonces, simplemente a nivel de desarrollo del cerebro son justamente las primeras relaciones humanas y entonces antes los padres, la familia en general y luego el sistema educativo en el que entran los niños, que le ofrecen los estímulos para, digamos, no cortar esta curiosidad y de alguna forma ofrecerle la mejor manera que pueden tener para seguir con el aprendizaje. Me ha sorprendido estudiar cómo justamente en los primeros años, en los primeros meses de vida, se forman los primeros modelos operativos internos del cerebro para cómo los niños se relacionarán luego con las otras personas. Entonces, dependiendo de la demanda, o sea, el niño llora, la madre interviene para ofrecerle lo que necesita y dependiendo de esta demanda, el estímulo y la respuesta, pues esto determina cómo los niños se relacionarán con los demás, porque si su necesidad está cubierta, si recibe respuesta al manifestar su necesidad, pues confiará en el otro y entonces pues de ahí se va creando las estructuras de nuestro cerebro que luego nos llevarán a comportarnos de una manera u otra que no sabemos el por qué, porque tenemos este vivido que nos lleva luego a de alguna forma repetir lo que ya hemos vivido y entonces tener más o menos confianza en los demás y entonces estar más tranquilos para poder aprender más. Sí, no, jo una mica agafant el que deia la Valeria i el David també, és que tots els nens neixen curiosos. Per naturalesa naixem curiosos i per tant per què? Per què? Per què? Són les primeres preguntes que aprenem a fer fins que diem prou, perquè sí, no? Els pares, però és veritat, tots els humans naixem per naturalesa curiosa. Jo no crec que només sigui l'escola, jo crec que és el que deia abans, és tot el conjunt de la societat. Al final, els humans naixem curiosos, però també naixem amb la capacitat d'imitar. Som uns excel·lents imitadors. Tots els primats, de fet, som uns excel·lents imitadors del que veiem que fa el veí i que creiem que és positiu a l'hora d'atrapar animals per menjar o el que sigui. Clar, si tota la societat està construïda a partir de certeses, perquè tota la societat està construïda sobre certeses, de cop intentar canviar-ho només des de l'escola, que poden ser 4, 5, 6 hores, quan tota la resta d'estímuls que reben aquells nanos són de certeses absolutes, bé, doncs possiblement no tota la responsabilitat els hauríem de deixar al sistema educatiu que fan el que poden, no? I per tant, doncs, jo ara mateix em preguntaria, fins i tot a primària, ja no a la universitat, és que fins i tot a primària estic segur que hi ha molta part dels pares i mares que prefereixen que els seus fills facin anglès pensant ja en si els servirà per trobar feina que filosofia. N'estic segur. I clar, aleshores això et deixa et deixa desarmat, perquè clar, si hi ha l'estímul de pares i mares, d'empreses, del món econòmic, tothom aposta cap aquí, cada vegada des d'edats més joves, doncs dificulta molt i dona molt poc marge de maniobra. Insisteixo en aquests dos punts. Primera, si només ens centrem a l'escola són poques hores, si la resta d'estímuls tots tendim a posar damunt d'un altar de determinades certeses i no acceptar el dubte com una forma de vida gairebé, doncs és difícil que els nanos després puguin imitar determinats models. I a més, deixar només en mans de les escoles també és molt complicat. Jo de vegades faig un experiment que és fer una pregunta a pares, mares, mestres, que és per què ensenyem matemàtiques a les escoles? És una pregunta que acostuma a ser bastant interessant perquè ningú et dona dues respostes iguals. Perquè
vaja, fins i tot experts en pedagogia a vegades tenen dificultats per dir-te per què s'ha d'ensenyar matemàtiques a les escoles i per què és tan important ensenyar matemàtiques a les escoles. I segurament cadascú té els seus plantejaments. Hi ha gent que m'ha dit, home, perquè si van a comprar els donin bé el canvi. Dic, sí, però farien un any de matemàtiques, no cal que hi vagi mai més, perquè tota la resta ja no cal, no? Però és veritat, hi ha gent que creu que és una qüestió més pràctica. Clar, si no sabem per què s'ensenya una assignatura, doncs arribar a plantejar-nos si s'està ensenyant des d'un punt de vista crític o dogmàtic, això ja és un nivell superior, no? És a dir, clar, primer ens hauríem de preguntar quines assignatures s'estan ensenyant i per què s'estan fent. Per cert, soc ferm defensor que s'ensenyin les matemàtiques a les escoles, des del meu punt de vista, com un sistema autorreferenciat per obtenir respostes. És a dir, per mi és un llenguatge. Les matemàtiques són un idioma. No són una cosa a part, són un idioma i és una forma que aprenguin els alumnes a parlar un idioma que, per cert, probablement parlaran alguns dels nostres competidors propers en intel·ligència, que serà l'idioma de les matemàtiques, per tant, l'idioma de les màquines seran les matemàtiques, per tant, que aprenguin aquest idioma potser serà més útil que aprendre l'anglès. Però vull dir que a vegades costa que es doni una resposta i normalment les respostes que donen, insisteixo, no només el sistema educatiu, sinó també molts pares i mares, i jo m'incloc, van a tendir a baixar l'edat a partir de la qual ja se'ls comença a ensenyar coses que siguin útils per teòricament trobar feina i que després, diguem que també els fets empírics demostren que pots parlar 5 idiomes i estar tranquil·lament a la cua del guinem. Per tant, a més, tampoc és cert. Per tant, no ho sé, jo insisteixo en aquest fet. Si tota la societat està construïda sobre els pilars de les certeses, tornar a reaprendre o tornar a reconstruir una societat que accepti el dubte com una forma de vida gairebé és complicat, però tampoc se m'acudeix cap altra alternativa. Com deia aquell, si l'educació és cara, proveu amb la ignorància, ja veureu quina és més cara. Doncs això és el mateix. Jo no sé si el dubte és senzill d'aplicar, el que sí que sé és que el dogma ja sé on ens porta, per tant no ens queden masses camins on anar, no? Deia aquell, em sembla que era Borges, que és l'únic o fonamental símptoma de la intel·ligència, el dubte. Si ho tens tot clar, vol dir que tens poquetes coses o que fas servir una part molt reduïda d'aquesta energia que hem d'alimentar amb glucosa. Per això hi ha l'ofensiva contra el sucre, suposo. Per això hi ha aquesta ofensiva contra el sucre. El sucre és un verí perquè com que l'energia mental requereix glucosa, ingesta de glucosa, vostès no mengin sucre i així pensaran menys. Alguna cosa d'aquestes deu existir. Tenint en compte el que ha sortit últimament i per encetar una mica un debat més ampli i convidar-vos a vosaltres també, jo penso que el que deia ara darrerament l'Ignasi en relació a la possible eficàcia dels sistemes educatius a l'hora de generar aquests estímuls que ens calen per tal d'alliberar-nos, és evident que en el món actual els inputs i les referències que reben els nens i nenes de fora de l'escola són molt més impactants i molt més duradors i requereixen molt més seguiment i molt sovint tenen a veure amb el que és, diguem-ne, el sistema de la versió de la realitat que ofereixen els mitjans de comunicació. La majoria de mitjans de comunicació, a través de la tecnologia digital i a través dels mitjans convencionals. Potser, a part de continuar el debat sobre això, com ho fem mentalment, com ho fem científicament, com ho fem pedagògicament per tal de poder compatibilitzar aquesta enorme presència de mitjans de comunicació que són sovint castradors i no emancipadors amb el que serien els nostres desitjos de fomentar una mica la versió contrària, li passaria la paraula al Quico, el Quico Ràfols. Quico Ràfols és un dels fundadors de la Fundació Ferrer i Guàrdia, és el president del Sindicat de Periodistes de Catalunya, és un dels autors d'un dels articles de l'informe Ferrer i Guàrdia sobre la vinculació que té tot aquest món amb els mitjans en si i ell ens pot, no diré donar cap resposta, però sí fer-nos més preguntes sobre la qüestió. Quico, si et sembla. Gràcies. Gràcies per convidar-me. És veritat, a partir de tot el que deien les 3 persones que estan aquí, és veritat que per fer-se preguntes, per fer-se respostes, necessites tenir informació. Informació sobre aquelles coses que et preguntes i que t'ajudaran a trobar respostes
El problema és que, com deia el Vicenç, els mitjans de comunicació només intenten reproduir, o la majoria dels mitjans de comunicació, especialment els més grans, són instruments, diguem, de les classes dominants i en aquest sentit no ens permeten fomentar el pensament crític, fomentar que ens fem preguntes, perquè la informació és un dret que ha estat segrestat pels mitjans de comunicació, pels poders econòmics, pels poders polítics. El dret a la informació de la ciutadania es coneix molt poc quins són els seus drets en matèria de dret a la informació. Aquesta és una campanya que el sindicat portem des del dia que vam néixer l'any 93 i que els sindicats de periodistes a Espanya i arreu del món fem, que és que al mateix temps que defensem els drets laborals i professionals dels periodistes, defensem el dret a la informació de la ciutadania perquè entenem que és una mica el rovell de l'ou que permet defensar la resta de drets i llibertats fonamentals en una societat democràtica. Tots tenim molt clar quins són els nostres drets en matèria d'educació, en matèria de sanitat, en matèria de justícia, d'habitatge o d'altres qüestions. Finalment, això es tradueix en tenir més llits, més mestres, més aules, més escoles. En el fons són pressupostos i com que són tangibles, que són coses que ens han fet més hospitals, doncs creiem que el dret a la sanitat el tenim més ben servit. Però com tenim més ben servit el dret a la informació? No diré que no falta algun calaró, però bàsicament el que calen són polítiques. Polítiques que permetin que la ciutadania recuperi el control sobre la informació, que no estigui en mans dels poders que d'alguna manera l'han arrabassat i que d'alguna manera tot el sistema informatiu, el sistema d'informació, sigui a través de mitjans públics, privats o els del tercer sector, els comunitaris, sigui entenent que la informació és un bé públic que pertany a la ciutadania, que no ens pot ser arrabassat i que ens ha de permetre aportar-nos les dades suficients per fer-nos les preguntes a cada moment que toquen. Sabem que les noves tecnologies han capgirat tot el sistema informatiu, han canviat els usos informatius, però el problema no són les noves tecnologies, el problema no és l'instrument. Quan hi ha un accident de cotxe, el problema no és el cotxe, és qui el condueix, a vegades que ha fet coses que no toquen. No es tracta de fer, com deia el Bush, que per evitar els incendis forestals s'havien de talar tots els boscos. Es tracta de que, si volem prevenir incendis forestals, s'han de fer determinades polítiques. En el cas de la informació, i vull anar acabant, és el mateix. Necessitem que com a ciutadans i ciutadanes exigim que el dret a la informació sigui un dret, nosaltres parlem de regulació, però que se'n sigui reconegut com qualsevol altre dret, dels que he dit, sanitat i companyia. I bàsicament crec que per això la informació és essencial per fer una societat crítica i per fer una societat que es plantegi preguntes i tingui més dades per trobar respostes. Moltes gràcies. Podem seguir empalmant una mica amb quines propostes d'acció podríem generar en relació amb l'última intervenció del Quico. És a dir, calen polítiques públiques, per exemple. Calen polítiques públiques. Calen polítiques públiques, com calen polítiques públiques amb l'educació, amb la sanitat, amb les prestacions socials i amb qualsevol tipus de sector que pugui permetre tendir cap a una societat més cohesionada fraternalment. Calen polítiques públiques. Quines polítiques públiques podrien caldre o quines propostes d'acció respecte a polítiques públiques podrien plantejar des dels vostres punts de vista? Després jo ja cediria la paraula al públic per si algú vol interpel·lar o intervenir a qualsevol dels nostres amics. David, què es pot fer en el marc en el que et mous? Mira, en el marc en què jo em moc, suposo que em trepitjaré una mica amb tu, Valèria, perquè és el món de l'educació. Jo treballo en el món de la neurociència aplicada a l'educació. Jo penso que aquí la política que cal fer és replantejar-nos el sistema educatiu.
no revolucionar-lo, però sí evolucionar-lo. Hi ha canvis a fer, hi ha canvis i són canvis, jo crec que urgents, imperiosos, que es van fent, potser massa lentament, canvis. Per exemple, quan abans parlaves del problema que significa la universitat o el sistema que està implantat a la universitat per lo que seria després, o en comparació als estudis d'educació infantil, primària i secundària, aquí hi ha un canvi importantíssim a fer. Jo penso que és un canvi polític, però que és importantíssim a fer, que es diu selectivitat. És un tema que conec i ara em tiro pedres a sobre. Jo fa 12 anys que coordino la matèria de biologia de la selectivitat a Catalunya. Posem l'examen, fem moltes més coses que no es noten i aquí tenim un problema. És una prova finalista, memorística, que només serveix per endreçar la gent en funció de les notes. No et garanteix un nivell cognitiu o cultural o intel·lectual, digue-ho com vulguis, o crític. No hi ha un aspecte crític en la major part de proves de selectivitat, és únicament memorístic, no dic el 100%, però quasi. De fet, a la matèria que jo coordino, biologia, ja fa 12 anys vam canviar el sistema. Ja no preguntem res de memòria, que no vol dir que la memòria no sigui necessària, que això és el que moltes vegades diuen, ara ja no fa falta aprendre res, no, sí, has d'aprendre moltes coses. Bàsicament, ho hem girat. El que fem és plantejar contextos reals, trets de notícies de diaris, de llibres, de programes de tele, d'articles científics traduïts a un llenguatge adequat per uns 18 anys i que reflexionin sobre allò amb els seus coneixements en biologia. Reflexionin vol dir que ho interpretin, que sàpiguen generar preguntes, sempre hi ha preguntes de mètode científic, que sàpiguen fer hipòtesis sobre aquelles preguntes. Les hipòtesis són respostes temptatives que després caldria validar a una pregunta que ens hem fet. Per tant, el primer punt, no dic que s'hagi d'imitar el model biologia a totes les altres matèries, però sí que és un primer pas, penso, cap a la bona direcció que podria marcar un camí de canvi aquí. La universitat, cal canviar-la, cal canviar el sistema d'exàmens, el sistema de classes magistrals. Clar, torno a parlar de mi, que és la meva experiència. A les assignatures que faig de grau ho faig com sempre s'ha fet. Bàsicament són assignatures majoritàries on hi ha molts professors implicats, on la inèrcia és molt gran. Les assignatures de màster que imparteixo, que me les menjo jo sol, no faig exàmens i no en faig. I jo penso que aprenen més. Sobretot aprenen amb més eficiència quan el que han de demostrar al final és que han après, no que saben contestar unes preguntes, sinó que entre ells es fan preguntes i que entre ells se les responen. I això és el que jo valoro. De fet, s'ho valoren entre ells. Jo ni tan sols ho valoro. La meva nota és una nota més sumada a les que entre les que ells s'acaben posant. Per tant, aquí seria un altre punt. Tampoc dic que això sigui el que s'hagi de fer necessàriament i que serveixi per tot, però és una altra via a explorar. Plantejar-nos l'educació primària i secundària. Si canvies la selectivitat, això permeabilitzaria cap avall tot el batxillerat i del batxillerat cap a la secundària. Primària sí que realment sembla que s'estigui fent i s'està fent molta cosa en la bona direcció, però tampoc tota. Per tenir un pensament crític, per tenir aquesta flexibilitat cognitiva, cal potenciar la capacitat del cervell de fer connexions noves entre les neurones. De fet, la flexibilitat cognitiva sorgeix de fer connexions noves entre les neurones. Doncs bé, a primària, fins a mitjans de primària, i mai discutiria amb ningú si tercer o quart de primària perquè no ho sé, i penso que tampoc no és important establir una fita així, però les matèries, les activitats que flexibilitzen més el cervell són la música, l'art i tots els aspectes psicomotrius. Aquests haurien de ser els eixos fonamentals de l'educació, no només infantil, que ja ho són, sinó també com a mínim fins a mitjans de primària. Que això no vol dir que no sigui important aprendre a llegir, aprendre matemàtiques, aprendre coneixement del medi, és clar que és important, però això han de ser les branquetes que sortissin d'aquest eix central. Si aconseguim
aquesta flexibilitat per baix i per dalt també canviem el sistema, haurem fet un entrepà on al mig no hi haurà més remei que continuar amb aquest procés. Jo penso, des del punt de vista, repeteixo, de com el cervell va madurant, de com va adquirint coneixements i del sistema actual, penso que aquestes són les polítiques en educació que caldria plantejar-se seriosament. Desde mi experiencia, por ejemplo, que hablabas de la universidad también, simplemente por lo que yo he vivido, la universidad que yo estudié en Italia y me licencié en 2003, o sea que tampoco hablamos de hace 1000 años, pero hice la carrera en Italia y vine de Erasmus a España. Y yo la diferencia que noté entre la universidad de aquí y de allá fue muy grande. En Italia hacíamos un examen cada semestre, cada 6 meses preparábamos un examen, entonces leíamos 10, 15 libros sobre un único argumento y luego todos los exámenes eran orales, o sea, teníamos que hablar, argumentar, explicar lo que pensábamos y esto desarrolla el cerebro y es lo que creo que tendría que hacer una universidad o un curso de especialización como cuando alguien ya ha salido del bachillerato. Desgraciadamente, pues la Universidad Italiana se ha amoldado a las directivas europeas, que luego se ha convertido todo, en cambio, en fragmentar siempre más los conocimientos y entonces lo que yo había conocido como universidad aquí, que entonces había cursos mucho más pequeños, exámenes escritos de cada 15 días un examen de una cosa que luego te olvidas lo que es, pues se ha convertido, digamos, en el modelo a nivel europeo de la universidad y en cambio este modelo que por lo menos hasta los años 90 ha habido en Italia de profundizar algún tema y saber argumentar luego con tus propias palabras sobre un tema, pues ya no funciona así. Entonces, eso, los cambios en el sistema educativo desgraciadamente responden normalmente a objetivos más políticos o comerciales, ¿no? de inserción en el mundo laboral y entonces ya no a aprender a difundir una cultura. Y la otra cosa sobre la que me gustaba poner el acento es un poco que lo que decíamos antes, que no solo podemos pensar en el sistema educativo, ¿no? Que es un poco la sociedad, que si la sociedad nos machaca con unas ideas, pues el tiempo que pasan los niños en la escuela tampoco puede, digamos, mantenerlos fuera de lo que luego verán todo el día, ¿no? Entonces, de alguna forma, la importancia de la familia y del ambiente que ofrecemos a los niños, sobre todo, ¿no? en el crecimiento y entonces de lo que ven y de lo que hacemos, ¿no? Porque por los niños necesitan coherencia, necesitan ver que hacemos lo que decimos, ¿no? No podemos decir que no estén siempre delante de la tele o mirando el ordenador si nosotros hacemos lo mismo con el móvil y entonces, como decíamos, si la imitación es uno de los primeros instintos del aprendizaje, pues la coherencia es fundamental y el ambiente que ofrecemos a los niños es fundamental para que algo mejore, no solo en el sistema educativo, sino en la sociedad en general. Y entonces, como adultos, pues cuidar lo más posible el ambiente en el que viven nuestros niños y intentar un poco de desaprender nuestros esquemas mentales, de volver nosotros un poco a mirar el mundo con los ojos de los niños, que en cambio tienen esta curiosidad y están abiertos, ¿no? A los imprevistos, a lo que pase, porque tienen esta curiosidad. Y en cambio, nosotros creciendo vamos construyendo nuestras estructuras mentales y estamos siempre menos abiertos a los imprevistos y a los cambios y
y creo que esto podría ayudar tanto en el sistema educativo, o sea, que los profesores, ¿no? sean más abiertos a la escucha y a los imprevistos, cuanto nosotros como adultos para relacionarnos mejor en la societat. Jo només diré 3 coses molt puntuals, algunes que estan fent millor, altres pitjor. La primera, i per no repetir-me amb el que deia ella, que estic totalment d'acord, per tant, la primera, tot el que és el sistema educatiu ja des de petits, i no ho critico, però s'ha anat amb una tendència de superespecialització. Cada vegada busquem persones més especialistes en una única temàtica. Clar, jo quan pujo a un avió vull que qui l'hagi dissenyat sigui un superespecialista en disseny d'avions. Ho tinc claríssim. Però això no hauria d'anar en detriment d'ensenyar o de tenir visions més globals. Jo crec que això és una cosa que s'està intentant entrar, sobretot a primària, no fer assignatures compartimentades, sinó entendre, intentar ensenyar als alumnes que, escolta, sobre un mateix tema hi ha diferents aproximacions i, per tant, es poden fer diferents assignatures, però sobre el mateix tema. Jo crec que això és una cosa que s'ha anat introduint, que queda molt per fer, però que, insisteixo, quan tota la societat s'havia construït sobre cada vegada més superespecialistes en coses més concretes i s'havia perdut la visió global, això s'havia arribat a l'escola, en què cada vegada les assignatures eren més compartimentades i escoltem, al final està bé que els alumnes vegin que el que han après a matemàtiques, ostres, això té relació també amb el que han ensenyat a filosofia i també té relació amb el que han ensenyat en art. Per tant, aquestes són les coses que s'ha de seguir potenciant. Una segona, menys positiva, però des del meu punt de vista, hi ha tres branques educatives, que serien l'artística, la filosòfica i la del mètode científic, que són per naturalesa subversives, perquè totes 3 disciplines, al llarg de la història, tothom el que ha volgut és carregar-se els cànons estètics, mentals i conceptuals anteriors. És a dir, són 3 formes de pensar que el que t'ensenya la història és que res queda com queda i que tota nova generació intenta carregar-se els anteriors. I precisament, cada vegada que hi ha un canvi en el sistema educatiu, acostumen a ser les 3 assignatures que primer desapareixen. Filosofia, art, són les primeres que es carreguen. No sé si la glucosa fa més por que la filosofia, potser, no sé quina de les dues, però vaja, és evident que són assignatures que s'haurien de potenciar precisament perquè en la mateixa assignatura s'ensenyi més o menys amb exàmens o menys, és que la mateixa assignatura ja t'obliga a fer un esforç mental i a entrenar el teu cervell amb aquest pensament. I una última que volia dir, i és una mica també sobre el moment actual. Clar, els governs, les corporacions, tothom es vol gastar milers de milions amb el fact-checking, amb aquest sistema en què hi haurà uns algoritmes i unes màquines que ens diran quines notícies són veritables i quines falses. Ostres, això ho han de fer màquines? De veritat que hem de gastar-nos milers de milions en unes màquines perquè al costat d'una notícia a internet hi hagi una V baixa verda o una creueta vermella? Ostres, això no hauríem de fer-ho no hauríem de ser capaços nosaltres mateixos de distingir. No ja diré el que és una notícia certa o una falsa, el que és un fet d'una opinió. Jo crec que això s'hauria d'ensenyar des de ben joves, a distingir el que són els fets de les opinions. I no ho dic a l'atzar, fa pocs anys es va fer un estudi, fa pocs anys vull dir fa un any o 2, es va fer un estudi sobre la capacitat que tenien els nord-americans de distingir el que era llegir una notícia, si aquella notícia transmetia fets, falsos o certs, és igual, no entrarem en això, però si aquella notícia transmetia un fet o donava una opinió, i es van trobar en què hi havia una part molt important de la societat nord-americana que no sabia distingir si estava llegint una opinió o una notícia basada sobre fets. Clar, això afecta el periodisme, però afecta a les pseudociències, afecta a tot. És a dir, clar, si ja no sabem distingir el que és una opinió d'un fet, a partir d'aquí tota la resta ja va pel pedregar. Per tant, jo no sé fins a quin punt també seria una cosa que s'hauria d'introduir a l'ensenyament, que els nanos sabessin distingir, insisteixo, tant si és un fet veritable com fals, però que aquí t'estan explicant una dada, un fet, una notícia, o t'estan donant una opinió. I tinc la sensació que no s'està introduint. Un apunt perquè no sembli pessimista. L'estudi que us he comentat demostrava que, i ho vinculo amb el que deia el David al principi, que com més joves, més capacitat per distingir fets d'opinions, justament. I sorprenien els mateixos encastadors que esperaven el contrari. No hi havia conclusions de per què es produïa,
perquè ells pensaven que precisament per més ús d'internet els hi costaria més distingir els fets de l'opinió, i el resultat va ser el contrari. I alguns investigadors van dir potser precisament la sobreexposició a internet i a molts tipus d'informacions i de fets diferents, i no només a un canal de televisió, els ha permès flexibilitzar més i ser una mica més escèptics davant d'allò que llegeixen. Però vaja, segur que s'han de fer més estudis. Però en tot cas va ser un estudi força revelador, com hi havia una part de la població important, que és que no sabia si allò que estava llegint era basat en un fet real o era senzillament una opinió de l'articulista. Moltíssimes gràcies a tots i a totes, moltíssimes gràcies David, Valèria, Ignasi. Crec que ens heu ajudat moltíssim a fer-nos noves preguntes. Jo també vull acabar amb no un missatge, sinó una repregunta positiva. L'actual majoria parlamentària es va comprometre ja en la moció de censura a reinstaurar la filosofia en els 2 cursos de batxillerat. Van votar a favor inclús aquells que ho havien tret. Ara es tracta que ho facin i que la filosofia sigui no la vida d'Aristòtil, sinó la invitació a la reflexió. I una última cosa que crec que té a veure amb tot això. Hi ha una escriptora molt interessant, poc llegida, difícil de llegir però molt bonica, que és Maria Zambrano, que ella deia: la filosofia fa preguntes, però les respostes, si n'hi ha, només vindran de la poesia. I la poesia està aquí, en aquesta capacitat autònoma d'experimentar reflexió per nosaltres mateixos. Moltíssimes gràcies i fins la propera.